El següent premiat és una persona que a través de la seva música i els seus escrits transmet una enorme energia transformadora. Un creador independent i compromès, fort i sensible, únic i expressiu que qüestiona contínuament el món en el qual vivim. Sens dubte, en tots els anys de la seva extensa carrera, mai no s'ha permès acomodar-se i sempre ha mantingut una actitud crítica, coherent i sense embuts contra el sistema establert. Fa uns mesos va donar per acabada la seva carrera musical, tot i que continuarem gaudint del seu pensament i tarannà crític. I des de l'associació Mostra Viva consideràrem que aquest era el millor homenatge que li podíem fer. El següent pont del Mediterrani és per a Rafa Xambó. Lliura el premi el cineasta i expresident de Mostra Viva del Mediterrani, Vicent Amarit. És preferible llegir perquè si no m'enrotlla com les persianes i podria estar massa temps. Així tot no seré curtet, Bé, primer que res, els agraïments a la Fundació Mostra Viva del Mediterrani, amb els quals he col·laborat diversos anys. Vaig tocar per a ells al Palau de la Música. Un dels anys, quan poguérem tornar al Palau de la Música, recorde que vaig dir, ja hem tornat, ja som ací, i ens posarem tots molt contents. I vaig ajudar Lluís Miquel quan s'encarregava de la part musical sempre que ell m'ho demanava. L'enhorabona també a totes les persones premiades i en especial a Joan Francesc Mira, amb qui he compartit moltes batalles i a qui admire per la seva estimable obra literària, que he llegit amb molt d'interès, tant les novel·les com els assajos i articles. M'emociona compartir aquest premi amb els artistes que l'han rebut abans. Ovidi Montllor, a títol pòstum, Lluís Miquel, Maria del Mar Bonet, Pep Jimeno Botifarra, Capella de Ministrers, Vicent Torrent i Manolo Miralles, o el grup El Diluvi. Fa goig entrar a formar part d'aquesta llista. Sabeu que un artista, més si és músic, no és res sense la gent que l'acompanya, que li fa costat. Jo he tingut molta sort en aquest sentit i vull nomenar-los. Josep Eduard Tormo, que fou el meu mànager als anys 70, fa molt de temps que no sé res d'ell. Rafa Ruiz, dels 4Z, que em va acompanyar en el disc Llibertat. Els companys de la fusteria, Álvar Carpi, Carles Carrasco, Josep Maravilla i Bernat Pellicer, i Miquel Gil, Noelia, Òscar Bris, Albert Ortega, Salva Vázquez, que ha sigut un suport fonamental en els 4 últims discos, Matiu Saglio, Facundo Novo, Joan Palomares, Carla Fos, María López Menadas, Lucía Zambudio, Eva Català, Cristian Berejano, Laura Rausell i les xiques del Xúquer String Quartet. I els i les poetes estimades que trobareu als crèdits de les meues cançons, perquè si no se farà massa llarg. I en especial el poeta i amic Xema Martínez, amb qui vaig fer el disc dels sonets de Shakespeare, i l'equip de Stambrook, Vicent Monsonís i Anna Gozalvo, que s'han encarregat de la producció dels 3 darrers discos, i César Amiguet i Anna Roig, que s'han encarregat dels dissenys gràfics, les projeccions, els caps aquells tan magnífics de Fuster i de Carmelina en la cantata de València, que poguérem fer gràcies al suport, en aquest cas de Gloria Tello. I he pensat que en comptes de preparar un discurset, fora millor que parlaren les cançons. No vas a cantar. Per això he fet una selecció apressada de fragments. Realment, d'un paquet d'un centenar de cançons, en podrien sortir molts textos diferents segons el que destaques. El meu ànim m'ha dut a triar aquests. Comence amb un fragment d'un poema de Miquel Martí i Pol
de la meva primera època, fa 50 anys, i ja ho aniré llegint tot seguit. Ara és l'hora de dir, ara és l'hora de recordar que el poble persisteix en tots nosaltres, en cada un de nosaltres, i que tot allò que hem fet i tot allò que hem desitjat és l'essència mateixa del poble, indestructible. I en aquells anys jo també escrivia i cantava. A cops de puny i d'esperança refem el nostre país. A cops de puny i de recança fem pàtria cada matí quan obrim els ulls al sol. I insistia que amb un vers no tindrem la llibertat. Tanmateix seguim fent versos, perquè un vers escrit amb ràbia, veritats fetes poema, falsar la sella a tothom i després prendre consciència. La consciència s'organitza i quan s'apropa el moment, amb els versos del futur, tots plegats ens disposem per començar el combat. I cantava, llibertat, somia amb tu, jo penso en tu i et porte sempre al cor, llibertat, llibertat, i cantava. Caminant les hores fosques has trobat amics, companys i cançons de resistència quan tot era oscuritat. Quan t'ofega la tristesa i tot sembla tan banal, taraleges altres vides per poder seguir avant. Caminant segueix l'anada, ja sabem que es fa pesant. Amic, company, endavant, que la ràbia ens omple el sac. Quan vaig reprendre a fer cançons, vaig entendre, amb naufragis, que si vius d'atzar has d'aprendre a naufragar, que si vius d'atzar has d'aprendre a navegar. I vaig voler cantar l'amor, un amor panteista que barrejava l'enamorament, la passió per la natura, l'amistat, els companys i companyes de trinxera i barricada. Si tu mires la natura i no estàs plastificat, sentiràs com creix la vida al teu cor i al teu voltant. Que jo estic enamorat de les aigües cristal·lines, de les índies que somien, de la llibertat. M'estimo l'horta que es defensa contra el grapeig de la ciutat, quan la desfan i va refent-se des de l'arrel fins al combat. Això és del poeta Manel Marí. Somiant vora la mar antiga m'he begut tota la son d'ahir, despullat mire passar la vida. No hi ha fum ni olor de gasolina a la platja de Pinedo, llum. I cante també l'enyorança de la infantesa feliç. Vola un parotet a prop del poal. Unes mans menudes se li acosten. Fuig el parotet. Sents tot l'univers com s'escampa. Llum del mes de juny obrint l'estiu. Dels anys revolucionaris i el record dels amics que van morir. M'emporte les cançons d'aquelles altres vides, poemes de revolta i amors de mariner. Que les fades s'acabaren en els contes de cartó. També la revolució diuen que diu la raó. I he cantat amb Woody Guthrie, els vaixells suporten l'oceà i els avions travessen cels cirats. Trist i sol recorda encara que t'estime fins morir. I de la nostra València estimada i odiada, amb Marc Granell, has venut la memòria com qui ven taronges, per un pla de llentilles podrides que et foraden el ventre a poc, com metralla fins a obrir-te soterranis de fel on pul·lulen les panteres. I l'horror de les fosses, amb Xema Martínez, que acabava dient, no recordem que un dia ens van afusellar. I jo vaig escriure i cantar que tornaran tots aquells somnis d'una vida sense amos ni rei, quan l'abril d'esperança creixia des de l'any 31, amb les dones valentes i lliures, milicianes de llum, i aquells joves que a trets soterraren, fossars de l'oblit. I em vaig exiliar un temps perquè em cremava l'ànima la valència de l'accident del metro, dels moniatos que ens governaven. I vaig cantar des de Glasgow, tot ho encomane a l'atzar d'aquest viure. Busque al silenci paraules perdudes, pupil·les, soc un feix d'abraçades i me'n vaig cap endins, cercant la solitud. I vaig tornar a la càrrega. Aquesta pau estranya no se'n va, mentides del poder amanta. Aquestes guerres no s'aturaran mentre els diners demanen tanta sang. Disparen els infants, sembrant
d'horror la humanitat. Humanitat. Germanes ferides per tanta mort absurda i tant de mur, somnis de terror, pantalles que llancen els ganivets botxins de la tendresa i esborren records. Són els germans d'Armènia i Kurdistan, els africans que s'estavellen contra els murs, i a Palestina cauen les bombes sense fi. Ja n'hi ha prou de viure així, fronteres de l'odi, confins tancats amb pany i clau de foc, països presó. Els refugiats corren fugint del foc, mentre el napalm nega els seus camps. Els europeus han oblidat el seu passat. Oh, món meu, no sé per què tant de dolor. No sé per què és així. On és el blau? I on és el nostre amor? Diners de sang, diners de fam, diners de plom, de mort i plors, diners dels blancs, diners del nord, dels que no en tenen mai prou. Tombem els murs i alcem estels, i alcem el món que duem al cor. I l'any 22, queda poquet, vaig fer la cantata de València. Vicent Andrés Estellés camina cap al carrer dels Cavillers. Estellés s'atura davant la plaça, que hi ha el lloc d'on diuen que van treure mort el gran poeta Ausiàs. Hi ha un gran erm a la ciutat de la vergonya. La vella memòria traspua a les parets pixades. La poesia és el pa dels solitaris. València devastada. La nit ho omple tot i el poeta no escriu el seu cant. La plaça del Tossal, les nits de lluna plena i alegria esclatant de luxúria. La plaça del País, batusses de revolta i germania proclamant rebel·lia. I jo vaig cloure la cantata recordant, perquè et sabem puta vella, ciutat ferida, ciutat bombardejada, mare dolguda de tants innocents, que no recordem que un dia ens van afusellar, mentre els ossos es desfan als fossars i les bales continuen callades, com paraules perdudes, les paraules que va trobar el poeta que cercava un sentit. Quanta raó tenia Joan Fuster, quanta insistència, quantes cançons des que Raimon alçà el seu crit. I es va morir l'amiga Fina Cardona, que havia escrit «No puc contar-ho tot, em sentireu quan faça tramuntana». I també canta amb Àngels Gregori que a vegades estar trist és cosa de dos i això a vegades dol el doble. I amb Hannah Arendt, que diu «El vi en llengua estranya canvia la conversa». I amb l'estimada i enyorada Maria Mercè Marçal, carbó d'amor dins dels ulls i els ulls dins de la tristesa dins la mar dins la lluna cega i la lluna al grat del vent com una trena negra. I ja vaig acabant i em sento afortunat perquè el meu petit amor em porta de la mà a l'arbre del descans i vivim 1000 aventures i volem amunt i estimant-nos estimem la vida de cada dia. I ens convé no oblidar que la felicitat pot ser un riu sonant mentre t'adorms. I ho deixaré amb un fragment de l'últim poema d'Estellés que he cantat dalt dels escenaris. És el desig del riu i el llençol i la brossa. És un instint de pàtria, és el desig de l'arbre i del cel i del cànter i el pitxer i l'argila. De ser i ser del tot, plenament, tenir pàtria. I una pàtria lliure i lluminosa i alta. Moltes gràcies.